Sí, a mi m'agradaria començar este plenari eh, condemnant l'agressió que uns nazis eh, van dur a terme a unes persones fa uns dies en la ciutat d'Alacant per la seva orientació sexual. Estos nazis, perquè això no és la dreta espanyola, són uns nazis, portaven la bandera de Vox en una mà i s'ha de dir molt clar que hi ha uns senyors seguidors d'un partit polític que es presenta a les eleccions i que negocia governs amb el Partit Popular i amb Ciudadanos que es permeten el luxe l'any 2019 d'agradir persones en la nostra ciutat per la seva orientació sexual, que es permeten el luxe d'ahir d'enviar-nos amenaces i improperis per celebrar el nostre míting electoral. Per tant, avui comença condemnant aquesta lamentable i deplorable situació. Bé, també la veritat és que mmm, a última hora he canviat una miqueta el sentit de la nostra, de la nostra intervenció. Fa uns minuts he pogut llegir un titular d'agències que diu el següent. Cantó anuncia una enmienda a la totalitat de Ciudadanos a los presupuestos del Consell de 2020 tres dies antes de que se presenten. I ha de ser molt, molt, molt mal polític. I ha que ser molt, molt, molt irresponsable per anunciar una esmena a la totalitat a uns pressupostos de més de 20.000 milions d'euros sense tenir-los ni damunt la taula. És una autèntica vergonya. I això em fa preguntar-me una cosa, després de saber la resposta de Comprovis, nosaltres avui votarem sí al Pla d'Obres i Serveis. I jo em pregunto, el Partit Popular i Ciudadanos, la senyora Bonic i el senyor Cantó, què votarien en el principal pla inversor de la Generalitat si es proposara i s'haguera de votar en aquest moment, a uns quants dies de les eleccions com estem ara? Què votarien? Ja ens ho ha dit avui el senyor Cantó. Votarien no sense llegir-se la proposta senyor diputat de Ciudadanos, jo avui anava a començar la meva exposició en les coses en les quals no estem d'acord en el pla d'obres, que són unes quantes, que són unes quantes, però crec que avui li faré un servei a la política d'Alacant i un servei a la política valenciana molt més ampli si em centre en les coses positives. Ja sé que vostè i jo segurament, si ens posem a parlar de banderes, podem discutir, ja sé que segurament vostè, no sé, escoltarà en el cotxe Manolo Escobar i a mi m'agradarà posar bé Chao, no ho sé, no ho sé. Però jo crec que això a la gent li importa un bledo, senyor diputat de Ciudadanos. A vostè, això, a, a la gent això li importa un bledo. Li importa un bledo perquè el que li interessa a la gent és la capacitat dels polítics d'acordar polítiques útils. I per això vull començar este plenari canviant la meva intervenció, començant per aquelles coses que crec que vostè ha fet bé i crec que van en el bon camí. Senyor diputat de Ciudadanos i senyor diputat d'Infraestructures, he parlat amb vostè més en una setmana que amb l'anterior diputat d'Infraestructures del Partit Popular en quatre anys. En quatre anys. En quatre anys. Sí, poden vostè intervindre els senyors del Partit Popular, cosa que els evidencia, però això és una autèntica realitat. Senyor diputat de Ciudadanos, vostè ha intentat consensuar este pla. Vostè ha intentat consensuar este pla ha introduït propostes de compromís. És cert que no és la totalitat de les propostes que voldríem nosaltres. És cert que nosaltres voldríem haver pactat la xifra exacta del pla objectiu sostenible i hem retirat la xifra en prou del consens, però vostè ha intentat consensuar. I li dic una cosa, és més. El seu plantejament inicial abans d'escoltar de de, a compromís ja tenia aspectes positius. Ja tenia aspectes positius. Senyor diputat de Ciudadanos, jo a vostè la veritat és que l'he vist una persona bastant normal. I és, van a perdonar-me, però és bastant notícia, perquè jo des d'aquest tret a casa el que he vist és el perfil de diputat celestial. El perfil de diputat, amb tratge i corbata, que pensava que estava tocat de la vareta de Déu i podia decidir si en un poble fèiem un auditori o un poliesportiu perquè a ell li donava la gana o perquè era amic seu, o perquè l'alcalde era del seu partit o el que fora. A vostè l'he vist bastant normal, amb una persona amb la qual podem parlar, podem pactar, estem en contra de moltes coses, però al final podem acordar un pla que segurament, segurament, no és el pla que haguera fet compromís, però crec que avui li aportem més a la política d'esta província votant sí i destacant aquelles coses positives que fent el que ha fet el senyor Cantó avui. Li dic una cosa, de veritat el senyor Cantó, per exemple, no seria capaç de destacar com a positiu, per exemple, el projecte xarxa llibres? el projecte de beques de llibres que va impulsar el senyor Marsà i que ha millorat la vida de moltes famílies, o el pla edificant, en ens vam trobar amb una situació que faltava mil milions d'euros en la caixa, que segons la Guàrdia Civil, el Partit Popular va traslladar als comptes del partit. I hem aconseguit teixir, el govern del Botànic, el projecte edificant, que és el projecte de construcció d'escoles més importants de la història de la política valenciana. De veritat el senyor Cantó no pot deixar de banda la seva histèria, les seues banderes per avançar junts en aquestes matèries? De veritat el senyor Cantó no pot reconèixer la tasca de la senyora Mònica Oltra en la reducció de les llistes d'espera? I jo us dic una cosa, senyors de Ciutadans, senyors del Partit Popular, si sí, ja acaba, jo sé, senyor president, no sé si suposa que no li agrada el que estic dient, però és el que pensem. I ja li dic, no, li dic una cosa, el dia, el dia que el senyor Cantó o la senyora Bonic puguen fer el que avui Anem a fer així l'esquerra en la Diputació i és votar sí i acordar un pla conjuntament que beneficia els pobles. Eixe dia els valencians i les valencianes tindran la classe política que es mereixen. Gràcies.